nou viatge, un nou país, una nova cultura, una nova gent, una experiència enriquidora. Iniciem la ruta a Costa Rica, unes amigues viatgeres motivades a conèixer a fons la realitat d'aquest país tan apassionant. A l'embarcador ens espera la Bernarda, fundadora del grup de dones artesanes d'Estiuapa. Naveguem una hora pel riu Yorkin, entre Costa Rica i Panamà, amb una barca de cedre, l'únic mitjà de transport que hi ha. A la cabana, la Prisca ens té preparat un fresco de carambola, que és una fruita en forma d'estrella, mentre ens parla del projecte de dones artesanes Bri-Bri. Per dinar, utilitzem com a plat una fulla de plàtan per menjar palmitos, pollastre, arròs i frijoles. Després d'un bany reparador, ens ensenya com fa la teulada trenant fulles. Expliquen el procés del cacau. Ho tritura entre dues pedres. Després passa per una màquina de trinxar. I finalment surt la pasta de cacau. Que bo! Ens acomiadem amb pena d'aquestes dones lluitadores que han sabut mantenir la comunitat Bri-Bri. A Costa de Pájaros agafem el vaixell cap a la illa Chira. Travessem el golf de Nicoya. A l'Albert, la Liliana, ens explica que la primera cabana la van fer el grup de dones soles. La Margen d'Alaska està realitzant un projecte de 2 anys amb l'organització Cuerpo de Paz. Ella vol muntar un forn de pa. Anem a visitar el Santuario de los Pájaros, una illa només habitada per ocells. És impressionant veure els ocells com fan els nius a l'època de reproducció. Anem a veure el taller d'artesanes i ens expliquen com s'organitzen treballant llavors de plantes per fer collarets. Ens acomiadem d'elles i les animem a continuar el projecte. M'emociona observar tan de prop el volcà. És majestuós i fa molt de respecte.
trying to understand your big confusion now, and the reason of your decision. Una de les coses que més m'ha fascinat és la bellesa natural del país i, sobretot, la generositat de la seva gent. Els ticos m'han encomanat la seva il·lusió, alegria i senzillesa del viure. Els portaré sempre en el meu cor. Don't cry, tell me why I lose my life in a minute of a night. To paint my dreams in black and white. Please, my baby, stop to cry, because who have to cry is me.